Calamot tenim més de 1.000 alumnes. Comencem a primer de l'ESO i els nostres alumnes arriben fins a cicle superior d'FP en les diferents famílies. Tenim PFI, tenim un IFE, pensem que responen a tota la diversitat de l'alumnat, perquè d'alguna manera reflectint la diversitat social. Nosaltres, quan un alumne ens arriba, el que fem és acompanyar l'alumne per treure d'ell la màxima o el seu màxim potencial i posem allà tots els recursos que calguin. Tenim la tutoria com l'eix uneix alumne, família i centre. Treballem a través del Pla d'Acció Tutorial. Comptem amb el suport del Departament d'Orientació Educativa que fan de cotutors. És a dir, que cada nivell de l'ESO compta amb un cotutor que en aquest cas és un referent d'orientació educativa. Treballem en orientació acadèmica i el Departament d'Orientació Educativa és l'encarregat de coordinar aquest treball d'orientació acadèmica i professional. Com que el Calamot és un institut molt divers, dins del nostre projecte de diversitat fem el que anomenem nosaltres des d'aquí estudi assistit. Consisteix en que amb un professor de reforç venen uns 10 o 12 nens cada tarda a fer els deures. I això ho coordina un exalumne del centre. Per altra banda, per aquells alumnes que necessiten una ajuda més individualitzada, fem una col·laboració amb els alumnes que estan fent batxillerat o que han acabat el batxillerat i estan començant la seva carrera universitària i que nosaltres anomenem amic gran. Amic gran consisteix en que aquest alumne més gran de batxillerat, que ens coneix a tots els professors, coneix les nostres dinàmiques, coneix el centre, ajuda un alumne de l'ESO en els continguts curriculars. El que fem és l'orientació acadèmica a nivell individual de cada alumne i a nivell grupal. Orientem tant a graus universitaris com a cicles formatius de grau superior. A part de les universitats que venen a fer-nos les xerrades, nosaltres també anem a la Universitat Autònoma de Barcelona. Llavors els alumnes el que fan és apunten a diferents xerrades dels interessos que tinguin i és una manera de que ells van a un campus universitari i veuen de més a prop el que és la universitat. Al batxillerat, la figura del tutor és molt important també com a l'ESO. I aquest tutor el que fa és de nexe entre l'alumnat, la família i l'equip docent de l'alumnat. El que fem són entrevistes amb la família, seguiment individual, entrevistes amb l'alumnat i fem aquesta orientació que ja sigui, com he dit abans, a universitat o a cicles formatius de grau superior. En els cicles formatius, la tutoria es realitza amb l'alumne, amb la família i amb l'empresa. Això en el cicle de grau mitjà. En els graus superiors, en la tutoria, l'alumne i l'empresa. El que fem és un perfil acadèmic, per una banda, on arribem fins a l'especialització necessària i, per una altra banda, el perfil professionalitzador amb contactes amb l'empresa i orientació cap al futur. El futur professional de l'alumne passa també per seguir la formació amb altres cicles formatius de grau superior o carrera universitària. L'Institut El Calamot és un centre inclusiu que fomenta l'equitat, que fomenta la innovació, que fomenta els canvis per la millora de l'aprenentatge dels alumnes i que fomenta la millora en la qualitat en l'educació dels nostres joves.